tradicionalment, pel que hem sabut, per exemple, de la presidència sueca, Suècia és un país que activa i que es promou moltes perspectives en les quals podem estar d'acord. Sota la presidència, diguéssim, ha tingut un paper, pel que ens han dit molta gent implicada en el cas, doncs, molt tou, molt poc de fomentar, molt poc d'impulsar, més aviat d'un doncs, paper de monarquia institucional, diguéssim, no? I per tant, en aquest sentit, temo que Espanya farà el mateix, encara que òbviament es podran impulsar coses, però és aquest tipus d'actitud de pensar que per quedar amb tothom no pots liderar coses ni perspectives, i això em sembla un greu error, però en qualsevol cas espero i desitjo equivocar-me de ple, evidentment. Doncs senyors, ho hem de deixar aquí, Rafael Vila-Sant Joan, Jordi Armadans, Eduard Soler, Manel Vila, gràcies, que passeu un bon cap d'any, al tanto amb el raïm i totes aquestes coses, i us esperem l'any que ve. I que sigui millor. Bon any. Bon any. Bon any.